A continuació, intervendrà l'excel·lentíssima senyora Mercè Conesa, presidenta de la Diputació de Barcelona. Molt bon dia a tothom, molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor Joan Callau, alcalde de Sant Adrià de Besòs i anfitrió avui en l'obertura i inauguració d'aquest campus, excel·lentíssima senyora Ada Colau, alcaldessa de Barcelona, honorable senyor Jordi Baget, conseller d'Empresa i Coneixement de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssima senyora Dolors Sabater, alcaldessa de Badalona, il·lustríssim senyor Francesc Josep Belbé, president del Consell Comarcal del Barcelonès, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, secretaris generals, directors generals, autoritats, regidores, regidors, ciutadans, ciutadanes, també saludar especialment a l'alcalde Sito Canga, a qui tinc il·lusió de retrobar avui. Permeti'm aquestes paraules, que seran breus, i en primer lloc de felicitació. Felicitació al magnífic rector, aquí especialment hem de saludar i felicitar avui. Rector, estem contents d'acompanyar-te avui en aquest procés que ha estat dificultós, que no ha estat senzill, que ha estat fruit també d'una aposta de futur i també d'un debat seriós al si de la universitat. I avui ens commou i ens honora poder acompanyar-te en l'assoliment d'aquest repte. En segon lloc, vull felicitar l'alcalde de Sant Adrià, perquè ell ja ha explicat molt bé quines són les barreres que avui es trenquen. Se'n trenquen moltes, però aquestes barreres que avui trenquem són barreres que venen també de lluny, són barreres que tenen el seu origen de fa uns quants anys, quan van ser moltes les persones que es van implicar en poder dotar-nos d'un campus d'excel·lència a través de la Universitat Politècnica de Catalunya, Universitat Politècnica de Catalunya que té presència en moltes ciutats del nostre territori català i concretament també a la meva ciutat, a Sant Cugat del Vallès. Per tant, dic que aquesta presència de la Politècnica arreu del territori català fa que sigui una universitat absolutament integrada en el que és la voluntat d'aquest país, en el que és el sentiment de progrés, el sentiment de necessitat de coneixement, el sentiment de necessitat de transferència de coneixement de la universitat a l'empresa i el sentiment, en definitiva, de continuar sent un país de referència i un país d'excel·lència en els seus campus universitaris. Avui el rector ens donava aquesta dada, que hem passat ja a ser dels 100 primers centres o millors centres universitaris de referència a nivell europeu i a nivell del món. Doncs aquesta és la nostra voluntat i ha de ser la voluntat de totes les administracions que hem treballat conjuntament amb l'administració universitària per fer possible que els estudiants es puguin formar en les millors condicions. Dic que la Diputació de Barcelona ha participat acompanyant aquest projecte des d'un inici amb aquell compromís que va adoptar ja fa 100 anys a través de la Mancomunitat de Municipis, a través de la Mancomunitat de Catalunya, on Prat de la Riba i el seu equip es van comprometre precisament amb la modernització del país. I va ser en aquell moment on va néixer el projecte de l'escola industrial, de l'escola d'enginyeria, d'aquella escola que ens havia de permetre ser un país pioner en la indústria, ser un país referent en la indústria i en el proveïment d'aquelles solucions industrials per arreu d'Europa, per arreu del món. Aquella tradició, aquesta tradició de país que va fer que en un moment determinat fins i tot Einstein visités l'escola industrial el 1923 i visités el campus universitari, ens fa encara més ferma aquesta voluntat que avui, al segle XXI, nosaltres seguim compromesos amb la modernització i amb la innovació en el coneixement, amb aquesta innovació cultural, amb aquesta innovació tecnològica que avui és una realitat en aquest campus i serà, sense cap mena de dubte, una realitat en aquest campus. Per tant, no venim de nou, sinó que venim de lluny. I venim de lluny amb aquest pòsit que portem, amb aquest coneixement que portem, i això ho hem vist molt bé,
i ens ho ha explicat bé el director de la biblioteca del campus quan ens deia que les taules antigues de la biblioteca tenien més de 100 anys i venien de l'antiga escola industrial. Doncs que aquelles taules de la biblioteca que ens il·lustren que fa 100 anys que el poble català ja tenia les idees en relació a la innovació, el coneixement i la tecnologia, ens facin avui encara més compromesos en reforçar el talent que, no tinc cap mena de dubte, sortirà d'un campus com aquest. L'enhorabona a tots aquells que ho heu fet possible i de veritat poden comptar doncs, amb la Diputació de Barcelona com una institució compromesa amb el futur del país. Moltes gràcies i bon dia. Bé, des de la Diputació de Barcelona hem acompanyat doncs, el projecte de campus Diagonal Besòs. Ho hem fet doncs, per una banda a través doncs, de la dotació econòmica, però per altra banda perquè com a Diputació fa molts anys que ja vam implicar-nos en el que és l'allotjament de la Universitat Politècnica de Catalunya en el recinte de l'Escola Industrial. Hem de pensar que doncs, avui, per tant, ens trobem en una realitat, és una realitat positiva pel territori, és una realitat positiva per la universitat i és una realitat positiva en definitiva per la ciutadania. La Universitat Politècnica es caracteritza precisament per tenir seus, subseus, a molts pobles i ciutats de la demarcació de l'àrea de Barcelona i per tant és una universitat que doncs, té com a objectiu poder, des dels diversos campus, generar talent arreu del territori. Aquest objectiu, des de la Diputació l'acompanyem i doncs, acompanyem aquesta voluntat, com dèiem, també de situar un campus a l'àrea del Besòs. Aquest campus des de la Diputació de Barcelona l'hem acompanyat amb una inversió de 23 milions d'euros i ho hem fet doncs, procurant, com dèiem, doncs, recuperar no?, aquesta memòria històrica des de l'època de Prat de la Riba, on es va poder apostar per la modernització del país i, per tant, doncs, construint unes infraestructures que permetessin el coneixement i la transferència de coneixement amb doncs, l'escola industrial, l'escola d'enginyeria i avui doncs, actualitzant aquest coneixement al que és la demanda que tenim, que és aquesta universitat absolutament tecnològica, moderna, al servei del país, però sobretot al servei dels ciutadans i ciutadans. Regions in Europe, Catalonia. Barcelona enjoys a privileged and strategic location. Connected to the rest of the world via El Prat International Airport and its port, which is the most important in the Mediterranean. And with high-speed rail connecting to the main European capitals.
Barcelona has become a global benchmark in technology, culture, business, and academics. The Forum, where Avinguda Diagonal begins, is a powerful hub of economic, cultural, and leisure activities. The Diagonal Business Campus, co-financed by the European Regional Development Fund, has become a new educational hub in the strategic Forum area. The campus and its talent, thousands of students and hundreds of teachers and researchers, promote a research-based teaching model that boosts collaboration between university and the business sector, thus making at the same time knowledge available to society. The campus, led by Universitat Politécnica de Catalunya Barcelona Tech, is committed to internationalization and to creating a hub for knowledge, innovation, and technology transfer between Barcelona and San Adrià del Besòs. And now, we're looking for projects to move into this knowledge space. Anem molt malament de temps.